Ara volem agrair i donar una càlida benvinguda a Ferran Civit, company de la Meritxell Serret, i Bernat Pagaroles, marit de Carme Forcadell, que han pogut assistir en aquest acte i que ara compartiran amb vosaltres unes paraules. Moltes gràcies, un fort aplaudiment. Bona tarda, amics i amigues. Estem molt entusiasmats i és molt bonic veure tanta gent per ajudar i col·laborar i ajudar-nos a suportar aquest moment que tenim amb la Carme. Com ella diu, només ha fet que complir el que li demana el poble. Havia de defensar la democràcia, defensar que es pogués parlar de tot, tant si fos per una d'una creença o d'una altra, o fos demòcrata més o menys, diguem, la cosa era defensar el Parlament i que es pogués parlar de tot. No sé què més dir-vos, diguem, estic, és molt bonic tot això que feu. Gràcies. Bon vespre, moltíssimes gràcies a les organitzadores que heu fet possible aquest acte tan bonic. Moltíssimes gràcies també en nom de Drets Civils, que som els familiars i les familiars de tota la gent que tenim a presó i exili. Avui he llegit unes cartes precioses, unes cartes que realment retransmeten l'acceptació que estan vivint, però que també l'energia que tenen. Ahir vam tenir el trist privilegi d'anar al Calameco. Vam veure la Dolors, vam veure la Carme, i el missatge que ens han transmès és que elles estan fortes i tots nosaltres estem forts. Per tant, moltíssimes gràcies per fer aquest acte, perquè demostreu una fortalesa enorme. Aquesta fortalesa no tingueu cap mena de dubte que els hi arribi a través de totes les cartes. I també no tingueu cap mena de dubte que les traurem i les portarem un altre cop a casa, les de l'exili, les de presó, i farem finalment aquesta república lliure de persones lliures. No en tingueu cap mena de dubte que ho farem. Moltíssimes gràcies, Reus, moltíssimes gràcies, Baix Camp.